Qui truca? Soc jo, el Pere. Obre la porta, tio, que porto la Maria. Qui truca? Que sóc el Pere, tio. Obre la porta, que porto la Maria. Qui? El Pere, collons. Obre ràpid la porta, que em sembla que hi ha un parell de Mossos que m'han vist. Qui truca? El Pere, tio, el Pere. Obre'm la porta, que vaig carregat de Maria, hòstia. Qui? El Pere. En Pere! Obre ràpid, que els Mossos m'han vist, collons. En Pere no hi és! Cago en la... No, tio, que jo sóc el Pere, obre! Va, hòstia! Qui? El Pere! Sóc Qui? el Pere, obre la porta, collons, que porto Maria per Pere! parar un camió! Sí, el Pere Pere! no hi és! Me cago en la... Ja ho sé, hòsties! Jo sóc el Pere! Però vols obrir la porta d'una vegada? Tio, que vaig carregat de Maria i un parell de Mossos m'han vist! La puta que el... Que sóc el Pere! Collons! La Què? Pere! La P amb la E! P! La P amb la R! Pere! Mira, acaba't amb vocal neutre! Pere! En Pere! Sí! El Pere! Collons! Obre la puta porta! En Pere no hi és! Me cago en la...